Bosco! Què tal? Com estàs? Estàs bé? Escolta'm, aquesta setmana hem fet la teva festa. Et va agradar? Sí? Escolta'm una cosa, deus haver acabat esgotat. Uf, així estem nosaltres. Quina una d'activitats que vam fer! Voleu veure un recull de les activitats que vam fer? Doncs vinga, acompanyeu-nos! Don Bosco. Heu vist, nois, totes les activitats que hem fet? Hem fet malabars, hem fet màgia, hem fet un munt de coses, però sobretot ens ho hem passat genial. Moltes gràcies, Don Bosco, t'estimem molt!